Una nova temporada de MotoGP ha començat i tot segueix igual, una mica com la Fórmula 1. Pecco Bagnaia guanya, però tenim a Marc Márquez a prop, tenim a una Costa que ens farà disfrutar, i a les categories inferiors tot sembla que també segueix el mateix statu quo, igual que la Fórmula 1. En parlarem avui perquè el que no hi ha statu quo és fora dels circuits de Fórmula 1. Avui en parlarem, però abans presentem els nostres convidats avui, l'Adrià Herrero, i l'Eric Calduc. Avui estic amb els noms fatal, ja ho veus. I l'Eric Calduc. Eric, explica'ns quines novetats hi ha hagut més aquest cap de setmana a nivell internacional i a nivell català. Doncs bones, Arnau, bones a tots. I sí, efectivament, cap de setmana replet de motor. Hem tingut motor a nivell internacional, Fórmula 1, MotoGP, a nivell local, inclús al circuit de Catalunya vam tindre un bon grapat de curses i en altres categories. Així que, començant per Fórmula 1, la notícia més destacada, més enllà del doblet de Red Bull una nova vegada a Aràbia Saudita, ha estat aquest cas de Felipe Massa i la presentació de la demanda contra la FOM, la FIA i Eccleston, intentant, una mica lo impossible, no? Intentant quedar-se aquell títol del 2008 que, segons ell, va ser robat a causa de tot el Crashgate del Gran Premi de Singapur d'aquella temporada. Més enllà tenim també declaracions de Frédéric Vasseur, jefe cap d'equip de Ferrari, que es mostra bastant optimista. No sé si potser una mica massa més de la compte, però parlant de que realment poden pressionar a Red Bull aquesta temporada 2024. Realment per nosaltres seria positiu. Veurem si acaba fent-se realitat. Seguint amb Ferrari, una de les cares, dels grans protagonistes d'aquest cap de setmana va ser Oliver Behrman, pilot de la Fórmula 2, dintre de l'acadèmia de Ferrari, que va acabar pujant i disputant el Gran Premi d'Aràbia Saudita en substitució de Carlos Sainz. Doncs la notícia que ha sortit al respecte després d'aquest cap de setmana és que Ferrari ja ha confirmat que correrà el pilot britànic algunes sessions d'entrenaments lliures tant en Ferrari com en Haas. No sabem encara si podrà estar com a substitut de Sainz al Gran Premi d'Austràlia. Faltarà veure si arriba el pilot madrileny, però almenys ja es garantitza aquestes participacions molt positives de cara al seu futur a la categoria. També continuant amb en Behrman, han hagut moltes declaracions al respecte de la seva actuació i la més destacada que he trobat ha estat de Komatsu, cap d'equip de l'equip Haas, que deia que es mereixia una oportunitat a la Fórmula 1, però a la vegada deia que ell per ara continuarà amb els seus pilots actuals, Kevin Magnussen i Nico Hülkenberg, una mica intentant esquivar aquests rumors que diuen que Behrman podria pujar a la Fórmula 1 de forma regular oficial amb l'equip Haas. Continuant amb el tema que estem comentant totes les setmanes, el cas Horner, famós cas Horner, cada dia ens surten notícies noves. Doncs l'última és que l'empleada, que ha estat enmig de tota aquesta confusió, de tota aquesta rebombori, sembla que està preparant una declaració pública per donar els seus fets, la seva versió dels fets, de forma pública i una mica després de veure les declaracions públiques de Christian Horner, que a dia d'avui continua com a cap de Red Bull i que sembla que aquest culebrón continuarà dies i dies per endavant. També en relació a Red Bull i aquest cas de Horner es va confirmar, ell mateix ho va confirmar, Helmut Marko, que va confirmar la seva permanència dintre de Red Bull després que sortissin molts rumors sobre la seva continuïtat després d'una reunió amb Minslav, el CEO de Red Bull. I ja passant a MotoGP, vam tindre el Gran Premi de Qatar, debut a les 3 categories, amb victòria, com tu has comentat, de Bagnaia en MotoGP, seguit de Binder i Martín, però en Moto2, victòria d'Alonso López, seguit de Baltus i Sergio García, i en Moto3 de David Alonso, seguit de Dani Olgado i Furusato. En relació al món del motociclisme, hem tingut també una notícia destacada, com és que
KTM ha confirmat a Dani Pedrosa com a wildcard pel Gran Premi d'Espanya a Jerez, una notícia més que positiva per tornar a tindre el pilot català a la graella de MotoGP. I per últim, una altra notícia que ha ressonat en les últimes hores és Rossomondo, perdó, nom complicat, Estem que és complicats amb els noms. director de comercial de MotoGP, que ha descrit la categoria com un gegant adormit i que ha apuntat que la categoria hauria de seguir els passos de la Fórmula 1 amb una expansió als Estats Units. I és segurament una mica el camí que intenta seguir MotoGP per fer-se conèixer arreu del món. Passant d'això, del que ve a ser Fórmula 1 i MotoGP, passem a les notícies més d'àmbit local, començant segurament amb la cara catalana més coneguda a nivell mundial a dia d'avui, Àlex Palou, que ha quedat 6è en el debut de la IndyCar aquest cap de setmana a la cursa de Sant Petersburg, circuit mític de la categoria, i després de fer una bona remuntada, després de no molt bons entrenaments. Continuant, tenim, en el món del karting, victòria del català Adrià Mustienes en la segona cursa del cap de setmana. També va fer la pole en el campionat de karting de la Comunitat Valenciana, categoria sènior, al circuit d'Alcanyiz. Continuant, també es van disputar les 4 hores de resistència de ciclomotors a la Pobla de Mafumet, amb victòria de Bernat Cortés i Francesc Aguilar en grup 3 aigua, Jordi Rodés i Julien Arnaut en màster 40 i Miquel Vendrell i Pau Conesa en grup 2 aire. Continuant, també va haver-hi victòria doble, en aquest cas, de Shengbo Sun al campionat de Promo Velocitat a Osona. I per últim, i ja per acabar, Josep Gelada va guanyar les 2 curses del trofeu català de SM Road. Això és tot, Arnau. Déu-n'hi-do. Poca cosa. Carai, Déu-n'hi-do, quantes coses. Bueno, deies abans que Bergman farà free practice. Està confirmat, ja està confirmat des del febrer, que farà 6 free practice en Haas. Tant el pla segueix, que serà Imola, Barcelona, Silverstone, Hongria, Mèxic i Abu Dhabi en Haas. I en Ferrari 1 o 2, en principi està previst, però no se sap encara quan. Però en principi també seria Mèxic i Abu Dhabi com l'any passat. Per tant, gira feina a Bergman. No sé, comencem amb aquest capítol, no? Operació ràpida anava a dir de Bergman, no, de Carlos Sainz, de l'apendicitis, i entre Oliver Bergman, que havia fet la pole position a Fórmula 2, com veu veure l'actuació del pilot de 18 anyets amb el Ferrari de seguida. Adrià, com vas veure? Ningú s'esperava, no? No, jo realment la vaig veure molt bé. Al final només va fer una sessió d'entrenaments lliures, no? I després ja a la quali, que al final és un canvi bastant bèstia, no? I a més saltant al Ferrari doncs és una situació complicada, no? I de fet es va quedar a 35 mil·lèsimes d'entrar Q3 i de fer fora Hamilton. I després sí que és veritat que a la cursa de diumenge, a l'inici, penso que li va costar una mica. Crec que va ser amb Tsunoda, que a les primeres voltes doncs, tenia bastantes dificultats a l'hora de passar-lo, però sí que a mesura que anaven passant les voltes, doncs jo vaig anar veient una millora progressiva, no? Que al final és quan un pilot comença, doncs és allà, no? on vas aprenent la gran quantitat de coses, no? que has de fer, i jo sí que li vaig veure un progrés, no? De fet, en alguns moments també estava amb temps de Leclerc i ho va gestionar bastant bé, no? Per aconseguir aquesta 7a posició. També és veritat que a Hamilton i Norris doncs, l'estratègia no els hi va anar gaire bé, no? I per això Bergman doncs, va quedar per davant seu, però en general ho vaig veure positiu tot i al final el més important doncs, és anar aprenent i al final la primera vegada no és fàcil, però jo crec que ho va superar molt bé. Sí, no, realment... Jo ho vaig veure molt bé i sorprèn un debutant en un equip com Ferrari, que segurament és
els equips amb més pressió que pots tindre, sigui per debutar o sigui per competir qualsevol cursa durant l'any. I ho va resoldre molt bé. Jo sí que, i sense... Diré una mica versió polèmica, que podríem arribar a dir. Ojo, que després surts al TikTok, Sí, doncs, millor que amb això no. No, el que trobo és que, i ho porto temps pensant, que un debutant de 18 anys, que s'havia pujat ja anteriorment en Fórmula 1, que ho pot fer bé, ho va fer molt bé, és que no se li pot treure mèrit a l'actuació tan bona que va fer, però trobo que aquests cotxes actuals de Fórmula 1 són massa fàcils de conduir per pilots professionals com poden ser els de Fórmula 1 o Fórmula 2. Trobo que si Oliver Bearman s'hagués pujat en Fórmula 1 el 2008, 2009, anys enrere, dècades enrere, no hagués pogut tindre un debut almenys tan fàcil, perquè jo trobo que ho ha fet molt bé, però no veig normal que un pilot de 18 anys tan jove i amb tan poca experiència et pugui quedar setè, pugui fer una actuació tan bona en una Fórmula 1 amb pilots tan competitius com els que hi ha i una mica en un circuit tan complicat, perquè realment Aràbia Saudita, Jeddah, és segurament dels més complicats de portar un cotxe al límit, i això em fa pensar que aquests Fórmula 1 actuals, ostres, jo crec que són massa fàcils de conduir o no, si no, no m'ho explico, no ho sé. Jo el que crec és que cada generació que arriba més preparada que l'anterior. Perquè si no, Liam Lawson no hagués estat a la part amb Yuki Tsunoda. I el mateix amb Bergman. Jo crec que és que deia el Gunther Steiner que ja hem de buscar experiència. Trobo que sí, s'ha de tenir experiència, sobretot pel 2026, però que tampoc ha d'haver-hi por que entri algun júnior. Ho dic per amb el cas Ricciardo, sobretot. Vale? Ja per mi sobra, vull dir, i més equip RB. Però Bergman, clar, va anar pujant bé, ha pujat fort. El mateix sembla amb Antonelli, veurem, però bueno, la Fórmula 1 és així, no és la IndyCar. La IndyCar hi ha força al volant. Vull dir, no, és com si portessis unes mancuernes de 30 quilos, bueno, de 15 quilos, i mentre gires i el bot, o sigui, hi ha força al volant. En canvi, a Fórmula 1 no. Llavors, això també ajuda, evidentment, no? Però, bueno, és que són els millors cotxes del món, no? Són els cotxes més ràpids, més tecnològics del món. Llavors, també té sentit que sigui més fàcil de portar, no? Una mica, tot plegat. Però, bueno, és una reflexió interessant, la veritat, Eric, que la poden tenir i que se la pot plantejar també Logan Sargeant, perquè potser és dels que ha pujat que potser hauríem d'espavilar una mica, perquè ja portem... Ara ja aquest any ja no hi ha excusa, ja en parlarem quan toqui parlar-ne d'ell, perquè crec que de moment no es mereix que parlem d'ell, no? En aquest cas. Parlem dels a dalt. Bueno, això, primer que dèieu, a veure, creieu que arribarà Carlos Sainz per Austràlia? És d'aquí 2 setmanes, si no recordo malament, la setmana que ve o l'altra. Ara estic confós. Adrià, creus que arribarà Carlos Sainz o no? O sigui, crec que aquesta setmana hi ha descans. Llavors, no sé, jo crec que el veure'l al circuit durant el dissabte crec que va ser ja molt positiu, no? I tot sembla que va sortir bé. Llavors, sobretot si li sumem amb aquesta setmana de descans, doncs almenys el que sembla indicar és que podria arribar perfectament, però tampoc sé jo exactament com són els dies, no? I com exactament ho porta tot per dir si arribarà o no. Bueno, Albon va ser l'últim cas, no? Es va perdre a Monza, però després al cap de setmanes està a Singapur i va córrer. Vull dir que en principi, Eric, no? En principi ho veurem. Sí, hauria de... I realment, si es va pujar el cotxe ja abans de l'operació, el divendres, amb el dolor que segurament havia de comportar, jo crec que ara ja recent operat, amb una setmaneta, 2 setmanetes, perquè Austràlia és la setmana vinent, tindrà temps de descansar. Viatjar a Austràlia viatjarà segur, i jo crec que
Molt malament haurien d'anar les coses per no tindre a Sainz al cotxe. I a part, doncs, un Bergman, que ja així es pot centrar una altra vegada en Fórmula 2, la qual cosa crec que ja també per ell ha de ser positiu poder estar ja una mica més centrat en un campionat en el que hauria almenys estar a la lluita pel títol, no? Bueno, ara a veure, perquè hi ha normes a Fórmula 2 que diu que si estàs a Fórmula 1 o has debatut de Fórmula 1 i no pots competir a Fórmula 2. Llavors, Això és cert. a veure Ojo. què passa realment, si el deixen tornar a córrer o no, perquè no van aplicar aquesta norma a la cursa del divendres i Pepe Martí va sortir desè, però diguéssim a la fila al número 11, però el dissabte sí que ho van aplicar. I llavors Pepe Martí va sortir desè, però en el lloc 10. Llavors, si ho haguessin fet al revés, hagués sortit a la pole. Ho van aplicar un dia tard. Llavors, no sé si ho aplicaran o no. Igualment, hi ha un forat buit a l'equip Prema o no, ja veurem què passa, però està clar que això obre un meló important i un altre debat, que en parlarem i veurem les properes setmanes, perquè per Fórmula 2 ara hi ha una mica de descans. Max Verstappen segueix intractable, tot i el soroll que hi ha al voltant seu. Sabem que és bo, però sabíem que si Pérez tenia alguna opció de fer alguna cosa era aquest circuit, de moment, aviam, queda molt de temps, no? Però Verstappen que torna a guanyar a Aràbia Saudí. Com vau veure la cursa de Max Verstappen, Adrià, el cap de setmana? Perfecte, pràcticament perfecte. Perfecte. No crec que... Bueno, l'únic que sí que és veritat que se li va escapar al final la volta ràpida i és l'únic que no va aconseguir. També és veritat que Pérez, al sortir una mica més enrere, doncs al final Verstappen té aquest avantatge, no? Perquè si classifica sempre primer, doncs surt primer, en canvi Pérez al principi s'ha de treure alguns cotxes, no? del davant en les primeres voltes i ja quan Pérez aconsegueix estar segon, doncs ja Verstappen està bastant més lluny. Llavors, això també és important, però al final Verstappen va fer una cursa igual que Bahrein, supertranquil, no? Fent el que havia de fer i anant al seu ritme perquè en cap moment ningú el va apretar, no? Perquè encara que el DRS ara a partir de la segona volta ja està obert, doncs Verstappen aconsegueix treure marge suficient perquè és que el ritme és espectacular. I sí, aquest circuit, no, que Pérez va guanyar l'any passat, doncs és on, com tu has dit, Arnau, on tindria més possibilitats Pérez, o és el que ens té més acostumats, no, a quan guanya, però, clar, donades les circumstàncies, doncs semblava que a Verstappen aquesta cursa no se li podia escapar. Com ho vas veure, Eric? Perquè va ser una mica com a Bahrein, vull dir, primera volta, escapar-se, i a partir d'aquí la carrera gestionar i ja està. Bueno, algú va veure Verstappen el diumenge perquè realment va ser veure la sortida i al final creuen la meta, no? No sé, realment sembla una continuació de la Fórmula 1 de 2023, sincerament. Sí, sembla que no hagi canviat res d'un any per l'altre. Ja és la segona cursa de la temporada i jo tinc la sensació que és la 25 de l'any passat. Aleshores, bueno, segurament és la tònica que ens espera a les properes curses. Un Verstappen que, bueno, ja ho vam parlar la setmana passada, segurament està en el seu prime, està en el seu millor moment, porta un cotxe que el pot portar al límit, és fiable, no comet errors, perquè a part, si tinguéssim un Verstappen, doncs, bueno, com anys enrere, que almenys cometia algun error, algun accident, alguna passada allò d'agressivitat, però és que no li pots ni apropar-te per intentar que cometi un error. Aleshores, cotxe perfecte, pilot perfecte, doncs tenim això, 2 primers grans premis de la temporada perfectes. Dominants, apabullants, amb un Checo Pérez que no sembla que ho estigui fent pas malament, però és que una cursa perfecta de Sergio Pérez al costat d'una cursa perfecta de Max Verstappen és això, és el que ha passat a l'Aràbia Saudita, són 13 segons de diferència al final d'una cursa sencera i, òbviament, doncs, Sergio Pérez no serà rival per Max Verstappen aquesta temporada tampoc. Aleshores, bueno, veurem què ens depara. És que realment és poc
motivant pensant què ens pot deparar aquesta temporada de Fórmula 1, perquè segurament la tònica, com no canviï molt o evolucioni algun dels altres equips, serà això, un Max Verstappen primer, un Checo Pérez al qual equips com Ferrari, McLaren, Aston Martin o Mercedes el puguin atrapar o superar en alguna cursa, però si les coses van com han d'anar normalment, aquesta tristesa de Fórmula 1 és la que ens espera. Les últimes 20 carreres que s'han fet les ha guanyat totes Verstappen i el seu pitjor resultat ha sigut 5è a Singapur. Llavors, per això et fa la sensació que estem igual, perquè clar, Sí. portem 20 carreres així, pràcticament. I És continuarem, normal. i continuarem. Bueno, ja ho veurem, Austràlia, ja ho veurem. Ja veurem. Bueno, va, veurem. Aviam. Aquest tema, i ja veig que vas molt decepcionat amb això, i això ens porta a un altre tema del dia, que és la Fórmula 1 avorrida? Adrià, és avorrida o és molt avorrida? A veure, en què quedem? Clar, no, i és que al final ens passa el mateix. Quan guanyava Hamilton a l'inici de l'era híbrida també, o sigui, tothom estava cansat de que guanyés Hamilton i llavors el 2021 que va guanyar Verstappen, doncs potser estaves més motivat i et va agradar més la temporada i ara, com sempre guanya Verstappen, doncs vols que guanyi un altre, no? Al final, jo parlo des de la meva perspectiva i des de el que jo vaig viure, i crec que tothom, no? És que després de la temporada 2021 que vam veure és de les millors, doncs les següents que hem tingut doncs, ha sigut, bueno, Ferrari va estar una mica a la 22 a la primera meitat de la temporada, però a partir de la segona meitat de la 22 fins ara ha sigut tot Verstappen i Red Bull. Llavors, al final, si un equip acerta molt en un reglament nou, acostuma a passar aquestes coses. I és el que ha passat en altres moments. Llavors, la Fórmula 1 té moments que ens depara temporades increïbles i altres, doncs sí, és avorrit, és que tampoc es pot dir que no. Qui vulgui igualtat, que miri la Fórmula E o la Fórmula 2 o la IndyCar, no? Jo sé que ets un gran fan de la IndyCar. De tot. Jo de tot. De tot. Però la IndyCar és un producte atractiu a nivell esportiu, perquè, Sí. bueno, tens una igualtat bastant gran, I difícil de conduir. difícil de conduir, però jo crec que això és una mica el que li falta a la Fórmula 1 actual també, perquè com comentava l'Adrià, sí, vam tindre èpoques com el domini de Mercedes i Hamilton, també vam tindre el de Vettel, però trobo que eren dominis diferents, que passaven més coses a les curses. Havia el factor avaria. Quants cotxes tenen avaries mecàniques, falles mecàniques actualment? És que veiem curses amb els 20 pilots acabant tranquil·lament. També els factors accidents, una mica el que parlava abans, són cotxes més fàcils de conduir. Vam tindre l'accident d'Stroll aquest cap de setmana i tot i així no va influir a la cursa perquè va ser marxar al safety car i la cursa va continuar igual. En altres èpoques, doncs mira, un accident així encara et trastocava una cursa i al final passava alguna cosa. I també jo crec que un altre factor que fa molt avorrides les curses és els pneumàtics Pirelli i una mica la falta d'estratègies que hi ha a les curses, perquè que puguin posar els pneumàtics durs a no sé quina volta era, la volta 7, volta 8, quan es va estrellar l'Stroll, i t'arribin tots al final, pues vale, però Bueno, no hi ha i lluites. Van fer 38 a Norris i a Hamilton amb els Amb mitjos. els mitjos, és que crec que són factors que anys enrere la Fórmula 1 pues era com una mica més atractiva, encara que tinguessis a Hamilton lluitant allà, però hi havia factors externs que podien fer dificultar una mica aquest lideratge de Hamilton en aquell moment. Però és que actualment no tens res al que aferrar-te, perquè els cotxes fiables, fàcils de conduir amb pocs accidents. Bueno, perdem aquests factors, escolta, bueno, qui pot fer alguna cosa contra Verstappen? Checo Pérez no ho està fent. Altres equips, anys enrere, doncs mira, Vettel et guanyava alguna cursa, Verstappen amb el Red Bull et guanyava alguna altra.
aquest últim any, Sainz i de potra, perquè Verstappen a Singapur no sé què li passa, que no està massa afinat. Però si no és per allò, et guanya quasi totes. Llavors, crec que s'han juntat com uns factors que estan fent de la Fórmula 1 un producte avorrit. I jo, de veritat, trobo que està perdent l'interès, perquè sí que et poden passar coses darrere, perquè al cap i a la fi, doncs, bueno, entre els altres equips hi ha igualtat, hi ha coses maques que podem veure, però en cursa costa. A mi m'està costant, aquestes 2 primeres curses de l'any, m'està costant veure la Fórmula 1 centrat i dient, ostres, m'agrada el que estic veient. La classificació sí, classificacions estan sent entretingudes, hi ha igualtat, encara que et guanyi el Verstappen, doncs mira, estàs allà fins l'últim moment, ai, sí. Però és que en cursa és... No sé, a mi, sincerament, se'm treuen les ganes de veure-ho. Està desolat, Sí, no, jo estic... Està l'Eric Estic per avui... plorar. Jo estic arreglant el guió, i el guió el fa l'Eric, imagina't, Vull dir que el guió és molt pitjor del que estem dient. És pessimista. Pessimista, és molt pessimista. Perquè havia ficat un titular que diu ningú pot amb Max Verstappen. I jo dic, què tal la cursa de Max Verstappen? Vull dir, imagina't l'Eric com està avui, Avui tots són adjectius de pessimisme. Anti-Verstappen, Bueno, això sempre passa, no? Però és veritat, estic d'acord amb tu, els 4 títols del Vettel, el primer el va guanyar a l'última carrera. El segon sí que el va guanyar dominant. Però El 2011, tercer per posar-te l'exemple, 2011 va guanyar McLaren, va guanyar Ferrari. va guanyar tothom, Lotus també Va, va guanyar, vull dir... Però hi havia més moviment. En Sí. canvi, Exacte, el 13, el 12, amb Alonso Última l'última cursa, exacte, i el Sí. 13 fins a l'estiu anaven igualats amb Alonso i Sí. després Red Bull va dominar. Però bueno, però hi va haver igualtat pràcticament tot l'any. I a més els anys abans mai sabies qui guanyava, saps? El 9, Brown GP, el 8, Ferrari contra McLaren, eren 2 equips almenys. Els anys de l'Alonso al campionat també, Renault, McLaren, Ferrari. Després va haver l'època Schumacher, però igualment en l'època Schumacher guanyava McLaren, guanyava Honda, guanyava Renault, hi havia Williams. altres equips. Williams, exacte, Williams, sobretot Williams BMW. Vull dir que sempre hi ha... Però sí que és veritat que ara estem en una fase de domini absolut quan la gent troba el que toca i a sobre potser aquest reglament ha sigut massa llarg. Potser, mira, què et dic, vés a saber. I això que el van començar un any tard. Però com que han pogut treballar molt més temps amb aquest reglament, bueno, veurem què passa a partir del 26, també. Però va, parlem de Pérez, també, que em vull parlar-ne una mica, perquè ho hem comentat per sobre, però no està fent tan malament les classificacions, ha millorat molt en classificació. L'únic que, clar, té el Charles Leclerc sempre pel mig ara, perquè el Leclerc és molt bon classificació, ho sabem. Vull dir, quantes poles va aconseguir l'any passat i no va aconseguir cap victòria d'elles, però Déu-n'hi-do. A més, els pilots de Ferrari estan al top 5 de pole positions per davant de l'Auda a Ferrari, vull dir que poca broma. Però clar, bueno, ho ha millorat Pérez, però és això, clar. Si el Verstappen ja treu 2 segons i mig i el Pérez avança en 2 o 3 voltes, doncs clar, ja s'ha anat. No hi ha res a fer, no? Però com esteu veient Pérez? Perquè més ja no pot. Sí, jo penso que ho està fent bé. Al final ens té acostumats a començar bé el campionat i fins i tot guanyar algunes curses. L'únic que és això, el que has dit, jo crec que li falta un puntet a classificació perquè el problema és el que he comentat, que si Verstappen queda primer sempre a quali, quan Pérez, si jo què sé, surt quart o surt tercer i s'ha d'entretindre amb Leclerc una mica o amb qui sigui que estigui davant, doncs quan ja s'ha col·locat segon, ja Verstappen li ha tret aquest gap, aquesta distància, i llavors arribar a Verstappen ja és molt complicat. Per tant, penso que si pot millorar una mica més la qualificació, intentar estar darrere de Verstappen o no tenir ningú al mig, doncs potser les curses li resulta una mica més fàcil per intentar, si és possible, doncs intentar donar-li alguna de lluita a Verstappen si és que ho pot fer. És que sembla que tothom hagi millorat el ritme de la quali, però ningú... Bueno, sí que han millorat, evidentment, el ritme de cursa, però sembla que no. Vull dir,
Menys Alpine, evidentment, que han fitxat en tot, però, ostres, que- no? Ho veig és així, com que a quali, per dir-ho d'alguna forma, Red Bull i Verstappen són una mica humans, encara que sempre Verstappen quedi primer, i en canvi a cursa és que el ritme que té és d'un altre món. Aviam, pessimista, Eric Calduc, digues. Una cursa, com he dit abans, una cursa no perfecta, però sí sense errors i amb el ritme de Pérez, 13 segons, 6, 43 de Max Verstappen. No, realment, és que Pérez és el que hem Però no dit molts crec que el cops. Pérez ara ja faci com abans, intentar apretar. Jo crec que ara ja va, vale, estic segon, doncs ja tiro i ja Sí, està. però una mica... És que Pérez m'està recordant una mica el Bottas de Mercedes amb Hamilton. És Que que ara ja ho ha acceptat. Sí, i que va als campionats una mica bé, però després es desinflava. Pérez jo crec que pot trobar la regularitat, però pot trobar la regularitat per cada segon, que és el seu lloc. És el I que ha trobat. és el que té que quedar. Segon a cada cursa. Si el Verstappen queda primer a cada cursa, doncs ella de cada segon a cada cursa. L'any passat doncs, vam veure classificacions horribles. O sigui, hi havia classificacions que amb un Red Bull, que el Verstappen li traia mig segon a la meitat, no podies quedar a l'11è, no podies quedar eliminat en Q2, com va passar un munt de vegades. Com passava a Q3 i veure't superat doncs, pels Fernando Alonso, Mercedes, Leclerc de torn i quedar el 7è o el 8è. Jo crec que aquest any, com bé heu dit, la classificació les classificacions de Pérez estan molt millor, tot i així, pues, bueno, sempre es pot millorar i tens el teu company encara, pues, això, a cada 3 dècimes, pues, tens 3 dècimes per intentar igualar-lo o superar-lo. I en cursa, pues, bueno, el ritme de Verstappen és que sembla imbatible, però a la vegada, si algú, a dia d'avui, si algú pot fer-li front, és Pérez, perquè porta les mateixes eines a les seves mans. Aleshores, bueno, pues, haurem de confiar en Pérez. Aviam si... no sé si a Melbourne, que l'any passat va ser un altre desastre d'aquests de Checo Pérez, va fer un desastre de classificació en cursa. No sé si per problemes... No sé com va acabar la història, si eren problemes mecànics, va ser ell, però va ser un desastre de cursa. Veurem aquest any. I, i després, pues, bueno, venen circuits urbans que sempre se li donen bé, allà poden estar les esperances, però també en circuits convencionals, pues, aviam si dona un passet endavant. Bueno, a veure què tal. Bueno, tercer Leclerc amb tota la història aquesta. I quart, Piastri, clarament per davant. Jo vaig ficar Norris al podi, però Piastri aquest cop per davant de Norris. I Alonso cinquè, va mantenir el ritme. Els Aston Martin o Alonso, que va mantenir tant Russell sisè com Berman setè i Norris vuitè a la cursa. Van intentar l'estratègia equivocada, no? Bueno, amb el safety car, igual que Hamilton, novè. Alonso per davant de tots aquests. Mercedes i McLaren i el Ferrari de Berman. Com veu veure la carrera d'Alonso, que es va quedar molt a prop de la quarta posició. Brutal, Arnau. És que T'ho estava esperant per dir. Vamos! Vamos! No, o sigui, ni Mike Crack va dir que ni sabia com havia pogut mantenir a Russell darrere tota aquella estona. També és veritat que factors molt importants, que és el que he comentat al principi i el que acabes de dir de Norris i Hamilton, que van fer 38 voltes de mig per al final ficar el tou, que després no els hi va acabar de sortir bé perquè el tou no tenia del tot el ritme, no?, que ells pretenien per remuntar totes les posicions i, per tant, ni van aconseguir arribar a Berman, no? I, per tant, aquestes dues posicions doncs, que les va guanyar Berman, les va guanyar Alonso, Russell i Piastri també, no?, que es van oblidar, per dir-ho així, de Norris i Hamilton. Però, per altra banda, sí, al principi és cert que Piastri el va passar, no?, perquè al final és el més normal, perquè McLaren té més ritme, i amb Russell al final doncs s'hauria d'haver passat el mateix. L'únic que sí que va estar jugant una mica pel segon de marge, perquè va mantenir Russell fora del DRS i l'únic que estava entorn al segon i mig durant moltes voltes,
i al final va poder gestionar molt bé, no, aquest pneumàtic dur per mantenir-lo darrere i aconseguir aquesta 5a posició, que jo crec que en aquests moments doncs, és una cosa increïble, no, per l'equip Aston Martin, que no hauria d'estar allà. Tinc una pregunta, Arnau. Ai, Què tal Stroll aquest cap de setmana? va tocar el mur. I en classificació? Anava desè. Classificació, No, ara m'has pillat. No, classificació va quedar Q3, Q2. desè, no? Va quedar. No, desè, sí, clar, però és que és el lloc Desè. d'Aston Martin, ja ho sabem. Sí, no, El company d'equip es diu Fernando Alonso. te la plantejava bàsicament per encarar una mica el que ve a ser Aston Martin, que sense desmereixer Lance Stroll, Fernando Alonso sembla que sigui això. Salva vides, però és que sembla una mica que tregui el suc del cotxe que treu el Verstappen amb el Red Bull. I és impressionant, al cap i a la fi, veure el quart podent haver quedat segon per escasses mil·lèsimes. La qual cosa, arriba cada segon i et quedes amb una cara de tonto dient com aquest tio acaba de posar l'Aston Martin segon a la graella d'una classificació. Va agafar l'aspiració L'aspiració del Hamilton. Hamilton era... Hamilton. Vull dir que va guanyar una mica per aquí. Sí, no. La volta va ser espectacular igualment, Sí. I en cursa... I en cursa el que vam veure. Vull dir, sí que aquestes dues posicions de Norris i Hamilton, doncs, potser sense l'estratègia que estigui canviada, doncs, les hagués perdut, no ho sabrem mai, però ja només el fet de mantindre Russell darrere pràcticament enganxat tota la cursa i sense perdre Piastri del davant, ja em va semblar això, algo totalment fora de lloc. Com dèiem, Mike Crack, tots els ordinadors posava que anava a quedar setè, no saben ni els propis enginyers com collons va quedar cinquè. Aleshores, doncs bueno, jo crec que és positiu per Aston Martin, no? Tindre un pilot així que et vagi traient el suc, però a la vegada crec que han de començar a espavilar si es volen consolidar en aquesta zona del top 4, top 5 equips de Fórmula 1, no? Perquè tens estructures molt fortes com Red Bull, McLaren, Mercedes i Ferrari. Òbviament ells venen de molt més enrere, però es van arribar a posar al davant. Aleshores ara toca una mica espavilar a intentar evolucionar el cotxe i posar-se a l'altura d'aquests equips una altra vegada, no? I mantindre una mica el nivell que es va veure l'any passat. Òbviament un cinquè està perfecte, però no crec que tots els circuits Alonso te'l pugui fer, bàsicament. Bueno, i ràpidament, la zona baixa de la taula, una altra vegada, per mi destacable ràpidament, si ho faig ràpid, bastant destacable el 13 d'Ocon, no m'ho esperava. Deplorable l'RB, Tsunoda va entrar a la Q3 i després en carrera... Decepció, Sí, un altre cop. A més, Daniel Ricciardo, tot el cap de setmana per darrere, vull dir, estic bastant... Amb virolla inclosa. Sí, exacte. I ja li han ficat atenció, una mica. Sí. És que l'atenció ve ràpid a Red Bull, ja ho sabíem. A veure què passa. I positiu, no? El treball en equip de Haas per mantenir Albon i que no atrapés a Hülkenberg pel punt, no? Vull dir... Crec que és l'únic, desmenteix-me, però crec que és l'únic punt d'un equip fora del top 5. Del 5, exacte. Per això té molt de mèrit, sí. I perquè Stroll va xocar, si no, no l'aconseguien. Sí. Vull dir, són dues divisions, no? La fórmula dels 10 i la fórmula dels 20, no? I com no hi hagin avaries, accidents en les pròximes curses, aquests equips poden començar-se a preocupar de no puntuar gaire aquest any, Els únics que tenen avaries i accidents són els que estan al darrere, com Gasly, que no va ni començar, pobre, quasi, vull dir, una cosa... I en canvi Sauber, el que a Bahrein superbé, aquí un desastre total. L'únic que veig jo més així estable, el Williams, ja m'ho esperava, el Sargent potser li falta una mica. Ara que has dit el Quick Sauber... I Haas sorprenent, com sempre. Joe va estar desè pràcticament tota la cursa mantenint l'estratègia i a mi em va sorprendre que amb aquells pneumàtics, una mica com amb Hamilton i
I en Norris va aguantar desè, l'únic que, clar, al final va haver d'entrar i se'n va anar a l'últim, no? Però Clar. va mantenir el ritme, que a mi em va sorprendre bastant que no el superessin. Sí, perquè al final el cotxe va bé, però clar, aquests cotxes estan fets per avançar i no estem veient gaires avançaments, la veritat. En No. un circuit que hi ha DRS pràcticament tota l'estona. Clar, això també és molt important. I no és excusa, no és excusa. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bueno, pues Fórmula 1 acabada. Aquí ho deixem, Fórmula 1. Anem a Fórmula 2 perquè Pepe Martí, un altre cop 11è de classificació. Remuntada el dissabte, però retirada... perdó, remuntada el divendres, és que no, bueno, i retirada el dissabte. Com vau veure l'actuació de Pepe Martí a Fórmula 2 aquesta setmana? Doncs sí, a la classificació va classificar igual que a Bahrein, no? 11è, i després doncs va a la primera cursa, bueno, a l'esprint, com va fer a Bahrein també, bueno, tot i que no va acabar tan a dalt, però sí que va remuntar, i després a la segona cursa, doncs al final és el que té, no? Sortir entre tants cotxes, no? I en aquesta primer revolt, no, del circuit, doncs va ser que va tocar ell a Polaro, no, o algú li va tocar? Perquè crec que no va acabar d'estar molt clar, no? Va dir que ell va assumir la culpa. Per tant, Val. I no, va trompejar ell mateix. sí. Però sí, o sigui, al final crec que són coses que poden passar, no? En qualsevol moment, i al final sortint això en posicions de més risc, no? En la sortida, doncs, tant a tu et pot passar qualsevol cosa com al del costat se li pot anar el cotxe i et deixa sense cursa, no? Per tant, crec que tampoc és... Estem a l'inici del campionat, no? Un campionat molt complicat i, bueno, al primer Gran Premi doncs, ens va donar aquesta sensació, no, de fer 2 podis, no? Però ara perquè hagi passat això tampoc passa res, no? I no ens hem d'enfonsar tampoc, o sigui, poden haver alt i baixos i al final segur que si no hagués hagut aquest accident, doncs Pepe hagués complert de sobres. Com ho vas veure, Eric? Tenim ara Bueno. Martí sisè en el campionat. Doncs realment una mica desafortunat, perquè crec que el ritme existia i sobretot trobo que és el que vam comentar al primer programa, el punt fluix, tu potser el seguies abans de la Fórmula 3, però jo segueixo sobretot des de Fórmula 3, el punt fluix sempre ha estat classificacions. Sempre, almenys a Fórmula 3 i a Fórmula 2, trobo que trobo que té el ritme en una volta, perquè el pot arribar a tindre, però la gestió de la classificació, que sol ser complicada en aquestes categories, no acaba de ser del tot la millor i acaba complicant-se la vida després, doncs, com ha passat aquest cap de setmana. Surts 11è, sí que una mica d'injustícia, penso, allò a la carrera Spin, que no li van donar la pole invertida amb l'absència de Berman, però igualment, al cap i a la fi el seu lloc era l'11è, i te la jugues a que et pugui passar el que ha passat aquest cap de setmana. Estàs envoltat de molts cotxes, de molts pilots que intenten ja des de l'inici anar per totes, i el mínim error, sigui teu o sigui el del costat, perquè realment una mica l'error pot ser d'ell, però a la vegada ve influenciat per estar allà al mig de tota l'olla i acabar contra el mur. Desafortunat? Penso que sí, perquè crec que Martí podia haver fet un altre bon resultat. A la carrera sprint es va veure amb la remuntada arribant a sumar punts. I després també una mica preocupat pel fet de Hadjar i aquesta doble averia, aquests problemes dobles, no? Les dues curses molt semblants i que fan una mica espantar això, la fiabilitat dels cotxes de Campos, que realment, bueno, una categoria com Fórmula 2, i amb un pilot com Hadjar, que recordem, si no m'equivoco, porta 0 punts a el que va de temporada,
realment... A Red Bull segur que no estan contents, però el propi Hadjar jo crec que esperava una mica més d'aquestes dues primeres cites de l'any. Hadjar... No, no, sí, va puntuar a l'esprint D'Aràbia. d'Aràbia, no? Sí, pot ser, sí. Ara m'has pillat. Sí, no, va puntuar a l'esprint d'Aràbia, sí. Sí, però la Fórmula 2 ja té això, no? I ja ho vam dir, que passaria cada setmanes que algú superbé i que d'altres fatal. Per exemple, Fittipaldi, fatal a Sahir i et guanya a la cursa principal de Jeddah. Clar, és que ara està segon al campionat a 15 punts de Maloney, que en canvi Maloney simplement ha puntuat, o al revés també amb Hauger, més o menys, sí, els punts a Bahrein, però aquesta setmana podi, i lluitant pel podi a les dues carreres. Clar, bueno, ens hem d'acostumar a això. Els punts de Hadjar eren a Bahrein, que a Aràbia va abandonar les dues curses. Sprint de Bahrein, volia dir. Sí, Sí, però van tindre problemes a les dues curses. Perquè Eric, Adrià, Víctor Martins, el gran favorit, 0 punts també. Sorprenent. És que... O no tant, és que clar... Bueno, és que clar, és el que potser vam el dir... Melbourne guanya les dues carreres, és que Sí, clar, vés a saber. Fórmula 2 té això, no? Aquest any serà així. Una carrera bona, una dolenta. Arnau, que a Berman, que va fer la pole, li van treure els punts, no? Els 2 punts, no? Clar, perquè la norma diu que campionat de Fórmula 1 ja està. Vull dir, clar, en principi Berman no pot tornar a Fórmula 2 ja. Ja. El que també us volia preguntar... Que volia explicar el de Prema, que a veure... També volia que em donéssiu la vostra opinió, perquè estic veient molt a les curses de Fórmula 2, a la sortida, que alguns cotxes es queden clavats. No sé si també us... Tota la vida ha sigut així, costa molt amb aquests cotxes de Fórmula 2, sempre ha costat molt el canvi. Però aquest any sí que s'estan veient, altres anys s'han vist també en boxes i això, aquest any sortides està havent molts problemes, jo crec que suposo pel canvi de monoplaça i també per l'adaptació a aquests embragues tan complicats de la Fórmula 2. Sí, bueno, tenim carrera a Austràlia, de Fórmula 2, de Fórmula 2 i de Fórmula 3, que m'he despistat. No, sí, Austràlia. Jo estava pensant en Imola, no. Hi ha cursa a Austràlia. Va, anem ràpidament a motos, MotoGP, perquè, escolta, no ens en podem oblidar. Aviam, espectacular Bagnaia. Una mica segueix tot igual, no? També. En MotoGP, no? Igual que Fórmula 1. Ostres, Marc Márquez quart, amb la Ducati. En un circuit que no és el millor per ell. Acosta molt bé, sorprenent. Aquest Mundial, Eric, té bona pinta, encara que hagi guanyat Bagnaia a la primera carrera, però té bona pinta. Doncs sí, no, realment pinta molt millor que el de Fórmula 1, no ens enganyarem. Però sí que una mica amb els mateixos protagonistes de l'any passat, almenys a nivell de moto, d'equips, perquè, bueno, favorits partien Bagnaia i Martín, Martín es van portar l'esprint, Bagnaia es van portar la cursa del diumenge, i després un Brad Binder que amb la KTM ha mostrat molt bon ritme i que fa veure que la KTM aquest any sembla que pot haver donat un passet més endavant. També ho va demostrar la gran actuació de Pedro Acosta a l'inici de la cursa. Tothom es va quedar una mica bocabadat amb aquells adelantaments, un ritme impressionant. Va adelantar Marc Márquez, va adelantar Bastianini, l'altre Márquez. Es va posar quart. Un pilot debutant amb la KTM satèl·lit i demostrant que arriba a MotoGP amb molt de talent, però sobretot amb moltes ganes. Després es va quedar sense pneumàtics amb tant d'entusiasme i a poc se'n va anar caient endarrere fins a la novena posició. Però ja demostra que tenim un nou personatge a la categoria que donarà guerra, que aquest any les expectatives no haurien de ser tan altes com les que potser
s'han posat ja després d'aquesta primera cursa de Qatar, i una mica el mateix amb Marc Márquez, que és una mica, no el debutant, però sí el redebutant a la part alta de la graella. Va fer una bona classificació, va fer una bona cursa sprint i va fer una bona cursa. Es va quedar sempre a prop d'aquest top 5, que era l'objectiu que es fixava. Va arrossar el podi en les dues curses del cap de setmana i va demostrar sobretot que sí, inclús admetent que va cometre errors a la pista en les curses, deixant evidenciat que no tenia el millor ritme, perquè el circuit sempre de Qatar sempre se li ha anat atascant una mica, tot i així ha fet un gran paper. Ha quedat inclús per davant de la Ducati de 2024 de Bastianini, i que reforça aquesta sensació que comentàvem de dir tenim una llegenda, que després dels 6 títols que ha aconseguit ja es podria arribar a considerar llegenda de MotoGP, a sobre d'una moto competitiva i que estic ben segur que les properes curses donarà guerra a les Ducati 2024, donarà guerra a Martín, a Bagnaia, i que podem tindre bastant de salseo a dins del Mundial de Motociclisme. Salseo, Mare meva. Bueno, aviam com va. Per cert, el dissabte va guanyar el de sempre, Jorge Martín, que ho tenen així repartit, es veu. Jo volia recordar el que vaig dir la setmana passada, i és un avís al senyor Jack Miller. Estàs al carrer. Vull dir, ja comences a estar al carrer. T'han obert la porta, ara mateix. I hi ha un senyor que es diu Pol Espargaró i esperant. És que no pot actuar així. I no només Espargaró, Jo ja he sentit algunes parauletes per allà que diuen i una futura parella de pilots a KTM, Pedro Acosta, Marc Márquez. Bueno, és que no pot anar així Jack Miller. És que jo ja ho vaig dir. Dic, fica't les piles. Desè el dissabte, caiguda diumenge i últim. No, prou. Vull dir, a KTM, amb el que arrascaven les motos, i el teu company d'equip entregant-se sempre. I si cau és perquè estava lluitant per la victòria. Però és que ell ni això. Bueno, és que, ritme té, l'únic que és molt irregular. I a la vegada... Estic bastant emprenyat, ja ho veus, el Miller. Per l'injustícia que és KTM, i a ell li han deixat, l'han deixat seguir, i jo crec que ja el got ara ja comença a omplir-se, i com no vigili baixarà i encara... Bueno, tenen pilots de sobres, vull dir, a KTM. Jo, Miller, penso que per molt, sí, almenys a KTM difícilment continuï. En fi, després de cabrejar-me en Jack Miller... T'hauries de cabrejar també amb el que ve a ser motos japoneses, perquè... Bueno, i estic cabrejat amb Aprilia, també, que cada any estem igual. No ho han fet tan malament, però sí que crec que es destaca molt que continua el calvari de Yamaha, de Honda. Millor pilot de les dues marques va ser Quartararo, 11è, i realment demostra que estan anys llum de Ducati, tant de la vella com de la nova, així que complicat. Va, anem ràpid a prediccions, que ens queden 5 minuts i heu de pensar MotoGP, Portugal i Fórmula 1, Austràlia. Per tant, va, començo jo, avui us dono una mica de peixet, Va, Austràlia, jo dic, victòria de Pérez, va, segueixo confiant, sisplau. Segon, Leclerc, va, porfa. I tercer, fico a Carlos Sainz. Va, vinga, m'he mullat del tot, empapat. Aviam, Fórmula 1, Adrià, Eric, va, vinga. Qui vol? Eric, jo? No, el meu és ràpid, Vinga. Déu, va. Verstappen, Pérez, Leclerc. Ara m'has copiat a mi la de Saudi. I tu què fas ara, Eric? Adrià? Jo diré primer Verstappen, segon Sainz i tercer Leclerc. Bueno. El Sainz ja comença a aparèixer al podi una mica més ara, Bueno, jo segueixo arriscant. Va, MotoGP, aviam, perquè l'Adrià quasi ho clava. I això que és el que en sap menys de motos. Vaig mirar alguna cosa, he de dir.
Doncs mira, ja estàs aprenent a Però- no saber com quedaran. Va, MotoGP. A Portugal, jo dic Marc Márquez, primer. Sí, Ui. nois. Bueno, Sí. va fer Segon, pole l'any passat, crec. per això. Segon, Bastianini. I tercer, Bagnaia. Us heu quedat al·lucinats, Deixo l'Adrià que aviam què em diu. Val. Diré primer Bagnaia, segon Márquez i tercer Bastianini. Bueno. Va, Eric. Doncs posaré primer Martín, segon Ostres, felicitat. segon Márquez Vale. i tercer Aleix Espargaró. Home, mira, ja ha sortit l'Aleix. Espargaró. Bueno, MotoGP almenys tenim 3 guanyadors potencials, segons nosaltres. Sí, home, Espargaró va quedar segon a la classificació. Llàstima per va ser el això. ritme de cursa, però veurem a Portugal. És el Leclerc de MotoGP, pobre. Bueno, pobret, no, home, no. Bueno, el Leclerc té moltes poles. Vale, pronòstics fets. Bueno, on estarà Fórmula Ràpida aquesta setmana? Doncs pues enlloc. Aquesta setmana tenim descans. Oh, a la sauna. Sempre va bé. Anirem a la sauna. Tornarem a anar al gimnàs. No, aprofita el descans, que venen setmanes de motor molt fortes i l'estiu sempre complicat, així que ves relaxant-te bé a la sauna. Ara estava comprant els vols del DTM i dic, no, és que han canviat el dia del test oficial del DTM. Ah, molt maco, quin dia? No, aquest altre, hòstia. Dic, sort que no han comprat els vols, perquè si no ens arruïnem. Molt bé. Gràcies, Àdac. Bueno, què espereu o què voldríeu veure per acabar? I molt ràpid, diferent a Austràlia, recordem, 3 banderes vermelles l'any passat. Adrià. Tot el que no sigui el que hem vist les 2 primeres curses serà benvingut. Eric. Pues jo repetiria el caos de l'any passat i inclús una mica més, aviam si així passen coses i veiem resultats diferents. Jo, per seguir l'estratègia que faig a la porra, trencament de motor de Verstappen. Ja està. Només vull això, ja està. Ja, l'altre ja... Això no passarà ni el 2026. Bueno, 2026, el Ford... ja parlarem del Ford un dia, ni amb el perquè Ford. el Ford s'han flipat una mica amb el tema aquest del Horner and Company i ja en parlarem, ja en parlarem perquè han anat una mica de flipats i punt, aquí ho deixo. Bueno, doncs, Déu-n'hi-do, pim-pam, apa, tot fet. I tot segueix igual. Fórmula ràpida també, amb molt contingut a la pàgina web, ja ho veieu, ara encara n'hi haurà més. I a xarxes socials cada vegada n'hi ha més. I la setmana que ve n'hi haurà encara una miqueta més, però ja fem... Vull dir que estem rebent bon feedback de tothom, ens agrada, així que moltes gràcies. I el que dèiem, a motos i a Fórmula 1, doncs tot segueix igual. Verstappen, Bagnaia, seguits a Pérez, Martín. Esperem d'aquí una setmana, d'aquí 2 setmanes, perquè la setmana que ve no hi ha programa, perquè clar, no hi ha Fórmula 1 ni motos, doncs d'aquí 2 setmanes, quan tornem, a veure que el món ha canviat una mica, o almenys això espero. Mentre no canvi el món, ens despedim. Bona nit, Adrià, bona nit, Eric, i bona nit a tots els que ens acompanyeu. Ja no sé parlar. Ens veiem d'aquí 2 setmanes. Que vagi molt bé.